benvolguts alcaldes, benvolgudes alcaldesses, també som aquí per dir ben clar que pels alcaldes catalans només hi ha un govern de Catalunya. Pot haver-hi un altre govern a Catalunya, un govern imposat, il·legítim, mig ocult, però per nosaltres només hi ha un govern de Catalunya. La meitat està a la presó i la meitat és aquí, lluny de casa. Però és el nostre govern. Els membres del govern català legítim són per nosaltres persones honorables que han estat i continuen sent lleials al mandat democràtic que els hi vàrem donar, fins i tot si això implica perdre la llibertat. I volem agrair-los la seva coherència i la seva valentia. Nosaltres, com a electes locals, estarem sempre al costat del govern elegit democràticament i mai al costat d'un govern imposat. Moltes gràcies.